La Ola és una història real d'un experiment sobre el feixisme nazi que un professor de història va fer en un institut dels Estats Units l'any 1967. El Ron Jones, que era el professor que va fer l'experiment, el que va voler va ser proposar una mena de joc de rol als seus alumnes de 15 anys perquè poguessin experimentar de forma vivencial tots els mecanismes del feixisme nazi. No? El que passa que a mesura que anaven passant els dies, tot aquest experiment es va transformar en una cosa que va anar bastant més enllà que un simple joc. La idea per la direcció de l'Ola, ja des que vam començar a treballar en el plantejament del text amb l'Ignacio García May, sempre ha sigut que a partir d'una posada en escena molt teatral i estilitzada, intentar explicar la història de la forma més fidedigna i objectiva possible, no? Amb la idea que quan el públic s'assegui a les seves butaques pugui presenciar en primera persona el que realment va passar en aquella aula i puguin treure les seves pròpies conclusions. No? És una obra que posar-li massa subjectivitat, ja sigui per part de l'autor o per part del director, no li convindria gens, no? Perquè és una història que ja parla per si mateixa.